Des de Comissions Obreres defensem una ràdio i una televisió valencianes públiques. Volem fer un treball del qual sentir-nos orgullosos. Si fem una tele i una ràdio dignes, serem útils a la societat. Volem com tu, uns mitjans públics, plurals i en valencià. Se'ns ha anunciat ja un perill evident. Parlen d'excés de plantilla. Tenim 2 canals de ràdio i 4 de televisió. Hores i hores per omplir de bons continguts. Si tota la producció la farem nosaltres, no sobraria ningú. Volem treball per a tots. Si mires al teu voltant, de segur que pots trobar exemples d'excessos i d'injustícies. Els culpables de la situació tenen noms i cognoms. Els treballadors no són responsables de la mala gestió. Es preocupa l'ERO, igual que tu. Per això s'oposem a que sempre paguem els que no tenim cap responsabilitat de res. Aquests últims 4 anys hem anat perdent drets, diners i guanyant en incertesa i pors. Ens han tocat la butxaca. Les retallades sempre les paguem els mateixos. Hem de negociar un conveni millor. Comissions Obreres no signa el conveni perquè considerem que perjudica els interessos dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana. No estem disposats a col·laborar en el retall de drets i poder adquisitiu dels nostres companys. La flexibilidad de horarios y la polivalencia perjudican la calidad de nuestro trabajo. Per això és el moment de confiar en aquells que ens hem mantingut ferms davant dels abusos dels directius de l'empresa i no hem volgut ser còmplices. Necessitem un sindicat fort i coherent que no signe convenis regressius. Aquestes eleccions se celebren en un moment important per al nostre futur com a treballadors. Ja sabem què és el que volen i hem d'actuar amb claredat per defendre els nostres interessos. No són unes eleccions sindicals més. Ens juguem triar qui ens defensa amb fermesa. És el moment d'escollir bé i deixar-se de proves que només han fet que donem passes cap enrere. És el moment de votar les comissions obreres. Tu tries.